Hola, soc Miquel Rossi, assessor i dissenyador de marques escolars. Esteu escoltant el podcast de brandingescolar.com. La setmana passada vam parlar dels rumors entre pares i mares i les dues anteriors dels rumors interns entre el professorat. Ens queda, doncs, dir alguna cosa sobre els rumors entre els alumnes. Ho fem després de la sintonia. Branding escolar. El podcast per fer de la teva escola una gran marca. L'alumnat passa moltes hores a l'escola, més que enlloc més, i massa de forma passiva aprenent a judicar tot el que va succeint al seu voltant. Especialment en l'edat que són nens amb coses de grans, els seus comentaris poden arribar a ser fantasies increïbles. Has vist com la Sánchez fa la pilota a la Montse? Es veu que porta el cotxe al taller de la seva família i li fan un bon descompte. El Ferran, el de química, diuen que veu molt. Sí? No t'has fixat com té de vermell el nas? En el llibre La teva escola, una gran marca, vaig escriure que de la major part dels rumors dels alumnes potser no hem ni d'interessar-nos. No tenen prou entitat. I no en donen credibilitat ni els mateixos pares. Em vaig atrevir a dir que qui està massa pendent de què et diuen els alumnes d'ell rebrà el càstig de saber-ho. Em referia aquí a la preocupació per conèixer què comenten amb aquest to de conversa sense solta a l'hora del pati o en els seus grups de WhatsApp. Crec, en canvi, que sí que ens hem d'interessar de l'opinió ben expressada dels alumnes i els hem d'ensenyar a fer crítica constructiva. En la mesura que aprenguin a canalitzar bé les reivindicacions, ens estalviarem xerrameca. Per això valoro molt positivament les enquestes a alumnat, també fins i tot sobre la manera com fem les classes. És més, com passa amb tothom, en la mesura que puguin canalitzar bé la crítica, seran menys mordassos en els seus comentaris. Del mal nom que us hagin posat, en canvi, no en faria cap cas. Bé, això és com ho penso jo. Com ho veieu vosaltres? Penseu que caldria afegir alguna cosa més? No dubteu, escriure un comentari a iTunes, si escolteu amb iTunes, o al mateix post del blog brandingescolar.com. Encara ens queda una estona i l'aprofito, doncs, per tancar la sèrie d'episodis sobre els rumors amb un tema més. Llevat que algun dia haurem de fer un comentari també sobre la gestió dels grups de WhatsApp de l'escola. Fa un temps vaig llegir en un llibre, millor que ara no en recordi el títol, que de la mateixa manera que hi ha qui escampa rumors negatius, nosaltres podríem generar també rumors positius. Per exemple, si aviat estrenarem unes fantàstiques pissarres digitals interactives a primària, podem publicar-ho com a notícia, deia jo posant com a exemple del que havia llegit, o podem anar a un professor, el més xerraire que hi hagi, i confiar-li el secret. Xt, no ho diguis a ningú. La setmana que ve posarem a la teva aula i a tota primària unes pissarres digitals increïbles, confiant que ell s'encarregaria de la resta. I jo ho anava repetint, sense saber molt bé com posar-ho en pràctica. Ho veia possible potser com una acció tàctica puntual per algun moment, però no que es pogués convertir en una estratègia comunicativa. D'altra banda, quan vaig entrevistar el publicista Toni Segarra, em va dir que si ell tingués una escola no es gastaria ni un euro en publicitat, que es preocuparia només de tenir bones notícies per introduir-les dins dels grups de WhatsApps de pares i mares. En aquell moment vaig associar-ho a la idea de sembrar rumors positius a l'escola i vaig començar a rumiar de quina manera això es podia fer efectiu amb caràcter pràctic i sistemàtic. Però com no me'n sortia, fa unes setmanes vaig buscar de parlar-li amb algun expert en rumors. Així vaig contactar amb en Marc Argemí. Qui és Marc Argemí? És el CEO de Civilare, una empresa especialitzada en Big Data. Ha fet la seva tesi doctoral sobre els rumors, és autor dels llibres Rumors en guerra, El sentido del rumor, i acaba de publicar ara mateix 7 hàbitos de la gente desinformada. La conversa va ser molt profitosa. Per què? En tercer lloc, perquè em va comentar el Marc una idea interessant. Hi ha una comunicació formal i una d'informal. La comunicació informal no es pot treballar amb accions, sinó amb condicions. És a dir, atenent al marc en què es desenvolupa. I la primera condició és deixar ben clar què és important i què no ho és. Això implica que hi ha d'haver algunes coses que no són negociables. Per exemple, hi ha hagut un cas de bullying greu a l'escola. Neixen els rumors, tot just es comença a conèixer el cas, però abans que corrin ja hi ha un comunicat de l'escola amb unes sancions gravíssimes. De cop i volta es tallen els rumors, perquè queda clar què és greu per al centre. En canvi, en el moment que hi hagi ambigüitats en la comunicació formal, es mostraran les contradiccions i emergeran els rumors. La conversa va ser molt interessant en segon lloc perquè d'un altre comentari seu extrec una conseqüència pràctica. Els rumors tenen a veure amb les expectatives. Quan hi ha expectatives no satisfetes, aquestes sembren el terreny de rumors. La idea que se'm va ocórrer és que en una escola podem preveure un calendari d'expectatives. Quins són els moments generadors de rumors? Cada any hi ha uns fets coincidents. Quan es barregen els grups en un curs,
quan se sap el professorat que ha tocat a cada assignatura, quan arriben les primeres qualificacions i hi ha matèries amb molts suspensos, quan s'apuja el preu d'alguns dels serveis escolars, en fi, i lògicament davant de qualsevol incidència greu o important. Si preparem la resposta immediata a aquests rumors quan sorgeixin, estarem matant-los de socarrel. I primerament perquè, en contra del que jo havia anat repetint, no podem dedicar-nos a generar rumors. La comunicació es basa en la confiança. Estem parlant d'un marc informal i la comunicació informal ha de ser autèntica. Quants rumors podem arribar a crear d'aquesta manera sense que es percebi la intenció de manipulació? Per tant, si, com deia Toni Segarra, volem introduir coses bones de l'escola en els grups de WhatsApp de pares i mares, cal que passin coses bones a l'escola.